Bueno, porto molts mesos sense fumar i he vist que pensant, m'he estalviat molts de diners. No els he posat cap guardiola, que sé que ho fa molta gent, jo no ho he fet, però em faré un regal, perquè penso que m'ho mereixo, que m'he de fer un regal o faré alguna coseta o alguna escapada, perquè són molts calés, penseu que era un paquet diari, eh?